Fotografia de la inauguració d'Escola de Nenes de la Sagrera el 10 de desembre de 1915, en un espai que ara ocupa el plató de Canal 7 i presa des d'una ubicació que avui és impossible per la construcció de la Biblioteca Casa de Cultura. Aquesta imatge és una de les gairebé 600 que el conservador del patrimoni local, Pere Siurans, ha cedit a l'Ajuntament. Siurans, que segueix fent recerca, és una de les persones que ha respost la crida de l'Ajuntament per recopilar fotografies antigues del poble. Ja fa temps que em feia, perquè vaig trobar moltes fotos familiars a casa dels pares i a partir d'aquí doncs, he anat escanejant i anar guardant totes les fotos del poble. I totes les fotos que trobo antigues i això, les vaig guardant. Quan trobo alguna cosa, sempre vas buscant, anar furgant, que dic jo a veure què trobes, ja sigui en els llibres, gent que te'n deixa, les xarxes socials, i vas mirant a veure què trobes. Una de les permises de Siurans és que siguin fotografies en blanc i negre i un dels objectius identificar-ne l'autor, però sobretot qui o què apareix a la imatge, ja siguin persones o espais. La Regidoria de Cultura va reactivar la recollida de fotografies fa un mes i mig. Ja ha aconseguit reunir 1.500 fotos, sense comptar les que conserva l'Arxiu Municipal o el del Consell Comarcal. Per arribar a aquesta xifra, a la sessió de l'Arxiu Joan Casals, 500 imatges, també hi ha jugat un paper destacat. Com va la campanya? Doncs gràcies a persones com el Pere Siurans, ha anat incrementant i també hi ha diverses persones que s'han posat en contacte amb nosaltres per facilitar-nos les fotografies. També és veritat que nosaltres el que busquem és poder-les escanejar, és a dir, que les fotografies originals, si la persona vol, doncs se les pot quedar. Evidentment que des de l'Ajuntament, si se'ns donen fotografies, doncs ho agrairem, però el que busquem especialment és que aquestes fotografies puguin arribar al màxim de gent possible. Aquests dies l'Ajuntament prepara un tràmit online a través del web municipal pels veïns que vulguin cedir fotografies antigues de forma virtual. Què es farà amb aquestes imatges? Unificar-les en un arxiu, potser un llibre, o vincular-les al mapa del patrimoni que s'està dissenyant a la Comissió de Cultura, amb l'objectiu de dibuixar una sèrie d'itineraris, de rutes que ressegueixin la història i els canvis del poble en els darrers 100 anys.